La pesta porcina africana és una malaltia infecciosa que afecta tant el porc domèstic com el porc senglar i que pot causar la mort dels animals. Aquesta malaltia provoca grans pèrdues econòmiques a les zones afectades. Ara bé, no afecta en absolut l'ésser humà. La pesta porcina africana va entrar a l'est de la Unió Europea a finals del 2014. L'absència d'una vacuna eficaç contra el virus en dificulta el control. La malaltia es transmet per contacte entre els porcs i porcs senglars malalts i per la ingesta de restes d'altres animals morts, carn o restes d'aliments que continguin el virus. Per tal de minimitzar el risc d'entrada o difusió del virus, els veterinaris i veterinàries i titulars d'explotacions tenen l'obligació de comunicar als serveis veterinaris oficials qualsevol sospita de la pesta porcina i vetllar perquè les explotacions porcines es mantinguin en bones condicions de bioseguretat i infraestructures. L'incompliment dels requisits mínims de bioseguretat pot comportar l'aplicació de sancions i mesures cautelars, com ara la suspensió de l'activitat. A Catalunya, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació té un programa de control per a les entrades de bestiar porcí procedents d'altres països. Amb motiu de l'entrada d'aquest virus a Europa, s'ha incrementat el nombre de controls realitzats a les explotacions. Si et trobes un porc senglar mort o malalt, no t'hi has d'apropar i no l'has de tocar. Has de trucar als agents rurals al 93 561 7000. Recorda que està prohibit donar menjar als porcs senglars i, en especial, restes de productes animals. Cal que totes les restes es dipositin en contenidors que els senglars no puguin tombar. El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació treballa amb la major diligència i anticipació, conjuntament amb el sector i en coordinació amb altres departaments de la Generalitat i altres territoris, per evitar la pesta porcina africana. Evitar la pesta porcina africana és cosa de tots.